Avui presentem la 14a edició dels Premis Abril que atorga l'executiva comarcal del bloc Compromís i són uns premis que ja estan consolidats al llarg dels anys, sobretot per la categoria de les persones i de les entitats que han estat premiades durant aquests 14 anys. El premi, hi ha dues categories en el premi, una és la categoria col·lectiva. Enguany la categoria col·lectiva la donem a Pluja Teatre. Pluja Teatre, jo crec que poc hem de dir de Pluja Teatre perquè crec que en tota la comarca és molt conegut. És una institució cultural de les més reconegudes per la seva trajectòria durant 40 anys. Creiem que es mereixen molt aquest premi i sobretot perquè pensem que no estan passant pels millors moments després de la trista i inexplicable persecució que l'Ajuntament de Gandia, sobretot volem dir que els governants de Gandia, estan fent d'una companyia que ja dic que ha estat un referent cultural i que ha demostrat al llarg de molts anys la seva estima i el seu esforç sobretot per la ciutat de Gandia, però també per tota la comarca. I a més, després de 18 anys, ha hagut de tancar el Teatre del Raval, on han passat en els últims anys, jo crec que quasi tots els xiquets de la nostra comarca, i ells han intentat de sempre l'afavorir i el potenciar el teatre des dels xiquets més menuts. Van néixer com a companyia el 1972, amb Joan Muñoz, Miquel Ribes, Ximo Vidal i Josep Enric i Maria Josep Bonga. Després han passat també més gent. Han realitzat des d'un inici tant alguns espectacles més compromesos, d'una manera poètica, pedagògica i èticament també, amb uns valors més progressistes de la nostra societat, i darrerament estaven més especialitzats en el públic infantil, potenciant en els joves l'estima pel teatre. Han fet molts espectacles al llarg dels anys, podem parlar del Supercaminal, de Sant Quinceva, de Recicla o la Comèdia Borja, per nomenar només alguns. La companyia, segons diuen ells, a hores d'ara està afrontant nous reptes i com una espècie de renaixement, però que continuen fent teatre. Pensem que per tota aquesta trajectòria són uns grans mereixedors del Premi Abril. I en la categoria individual el premi l'hem atorgat a Toni Martí. Toni Martí també és un referent nostre important, ha sigut mestre durant molts anys, tant de primària com de secundària, ha sigut també regidor del bloc a Xeraco durant diverses legislatures, té una gran estima per el món de la pilota, és un gran coneixedor de la pilota, ha estat corresponsal del Levante i també articulista sobre temes de pilota valenciana, que ja dic que és la seva gran passió. Fins i tot ha estat guardonat per la Federació Valenciana de Pilota i també té una altra gran passió que també és l'agricultura i la defensa del territori. Precisament ara que està jubilat es dedica a ser un camperol per vocació, que diu ell, i ha col·laborat també en diferents publicacions pedagògiques de l'ICCE de la Universitat de València i pertany també a l'Associació Cultural La Goleta de Xeraco i és un magnífic exemple de persona compromesa amb la nostra llengua, amb la nostra cultura, amb la defensa del nostre territori, amb l'agricultura i amb els nostres costums, i per això li hem donat el premi, creiem que molt merescudament. En quant al Premi Jove, o Premi Abril 2014 de Joves, hem considerat des de Joves en Compromís que el premi podia anar i l'atorguem d'aquesta forma al Consell de Joves de Gandia. El Consell de Joves és una entitat del qual el bloc Jove i Joves en Compromís ha format part des de fa molt de temps.
i volem seguir formant part perquè considerem que és un òrgan amb una gran importància dins de l'associacionisme juvenil en la ciutat. És un premi de trajectòria, ja que precisament enguany compleixen 30 anys de funcionament, fomentant l'associacionisme juvenil, siguent un instrument democràtic de participació i acció juvenil. Ha sigut una cooperativa d'associacions en les que totes les que han participat han tingut veu i vot a l'hora de decidir les distintes accions que anaven a realitzar, a més de tot oberta no només sols a Gandia, sinó també a tota la comarca. Ha sigut un referent de la coordinació territorial realitzant activitats com el calaix jove i les trobades de joves, i en definitiva també han sigut els interlocutors més vàlids a la ciutat de la joventut i reivindicant també les seves activitats. També, al igual que el Pluja Teatre, estaven en un moment de renovació, ja que ells tenien una dependència més alta dels òrgans municipals i que ara mateix, davant de la retallada que han patit, estan intentant buscar noves formes per a poder seguir treballant i per tant consideren que per tota la llarga trajectòria que li portaven realitzar era el moment de donar-los el premi a ells. Bé, i simplement dir també que el lliurament del premi enguany el farem a la Casa de Cultura de Xeraco el divendres, dia 9, el pròxim divendres, ja dic, a partir de les 8 de la vesprada, i convidem a tota la gent a que vinga a acompanyar-nos i acompanyar als premiats en aquest lliurament. Dic també que tenim el guardó, és un taulell de ceràmica realitzat per l'artista Nogueroles i que pensem que també tampoc diríem que en l'espírit d'esta defensa de la cultura valenciana. No, com es diu? Qui ha fet el vostre? El nostre l'ha fet una persona que viu, també que correspon i viu a Xeraco, per tant és una artista ja també reconeguda i que al mateix temps també té una gran estima per Xeraco i és una persona que Crisar i que ens ha realitzat també l'obra a nosaltres.